Terrades, de l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic. Salvador Samitier és el director de l'oficina. La Gemma Cantos, que està per aquí fent fotografies, també és de l'oficina. L'Oficina del Canvi Climàtic és el soci coordinador, és, diguem-ne, el responsable davant de la Unió Europea de tirar endavant aquest projecte. Aquest projecte, conjuntament amb l'oficina, hi ha l'Instituto Pirenaico de Ecología, que aquí tenim dos dels seus principals integrants, que són en Sergio Vicente i en Javier Zabalza, que han vingut des de Saragossa expressament amb el TGV de les 6:20 del matí i se n'en tornen a la tarda. Hi ha el CREAF, Eduard Pla, Diana Pasqual, el director, el Javier Retanas, s'ha hagut d'excusar a última hora, no ha pogut venir per un imprevist. I hi ha l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària, que és l'altre soci, l'IRTA, en Robert Sabé i en Francesc Camps de Masbadia, que està allà darrere. Aquí teniu després l'equip, el web del Live, està tot l'equip. Hi ha altra gent també de l'oficina, de l'IRTA, de l'IP del CSIC i del CREAF. Aquest projecte va néixer arran de la presentació d'un projecte que havia fet el CREAF i l'IRTA conjuntament amb l'Autònoma, que es deia Aqua, adaptant el canvi climàtic a l'ús de l'aigua. A la sessió de presentació final del projecte a la Pedrera, a l'Auditori de la Pedrera, era l'any 2011, si no m'erro, i al torn de preguntes ja vaig aixecar la mà en representació de l'oficina i vaig dir, escolteu, aquest projecte Aqua, que va fer una primera aproximació als impactes del canvi climàtic a 3 conques de Catalunya, eren Fluvià, el Siurana i la Tordera, hauríem de millorar-lo i ampliar-lo i fer-ho d'altres 3 conques, diguem-ne, allà amb més pes, no? Com són la Muga, som avui, el Segre i el Ter. I van dir, hòstia, doncs som-hi. I d'allà va néixer, allà, a l'Auditori de la Pedrera, va néixer la idea de fer aquest live. Li vam demanar a l'IPE per la seva expertesa amb models d'hidrologia, de canvi climàtic i de canvi d'ús del sòl al Pirineu, sobretot al Pirineu Aragonès, al Pirineu Central, que s'hi afegís, i a la primera ens en vam sortir. Els projectes són 5 anys de durada, va iniciar-se el juliol del 2013, fineix el juliol del 2008, per tant estem a prop del pas de l'Equador, aproximadament, ja portem 2 anys i mig. I aquestes proves pilot que avui anem a veure, que és l'objecte de la visita, doncs va portar el seu temps a escollir-les. Primer vam anar als Salines Bassegoda, en el cas dels boscos, perquè és la capçalera de la Muga, aigües amunt de l'embassament de Darnius-Boadella, però l'accessibilitat, la particularitat de la propietat, de les propietats i fins i tot la tipologia de bosc, finalment ens van fer decidir venir aquí al castell de Requesens, a la finca de Requesens, una feina que no hagués estat possible sense la col·laboració absoluta de la Conxita Esteve, que està allà darrere, que ho agraïm enormement. Ens ha deixat instal·lar l'estació meteorològica a dins de casa seva, al castell. Tenim una estació meteorològica al màxim de prop possible de les parcel·les de bosc per poder reproduir bé la temperatura, l'humitat, la radiació solar, etc. I aquestes parcel·les de bosc ja fa un any, si no m'equivoco, aproximadament, a la primavera farà un any, que hem començat a fer uns tractaments per veure si aquests tractaments serveixen per allò pel qual estem fent aquest projecte, que és ser menys vulnerables als impactes del canvi climàtic en l'agricultura, en la gestió forestal i en la gestió de l'aigua. És 20 vegades superior al cost d'adaptar-se. 20 vegades superior. Per tant, surt a compte adaptar-s'hi, no? Surt a compte avançar-se i començar a pensar que l'aigua, que mai ha estat un recurs ni infinit ni gratuït, sinó que és un recurs finit i fràgil, cada vegada ho serà més. I per tant, tot el que fem adreçat a això és una excel·lent mesura d'adaptació al canvi climàtic en un país mediterrani com el nostre. Que els hi preguntin als californians que porten 4 anys de sequera si els hi surt més car la sequera o haver-se adaptat prèviament a aquests 4 anys de sequera, no? Com a la conca del Segre i a la conca del Ter. Que són 3 rius que, aparentment, diguem-ne, segur que pel 99% de la població són iguals, però són radicalment diferents. La Muga, avui ho heu vist, és un riu que té un comportament diferent en capçalera que en la desembocadura, sobretot arran de la construcció de l'embassament de Boadella. El Ter és un riu que està sotmès a un transvasament des de l'any 68,
aproximadament cap a la regió metropolitana de Barcelona. Té una forta pressió antròpica des del punt de vista urbanístic, perquè dona aigua a la regió metropolitana, i el Segre és el gran riu de Catalunya. És el gran riu de Catalunya, és el riu que irriga tota la plana lleidatana a través del canal d'Urgell i també a través del canal Segarra-Garrigues. Per tant, cada riu una mica és un món i, per tant, les mesures d'adaptació també s'han d'adaptar a la realitat de cadascuna d'aquestes conques. I, diguem-ne, l'especificitat del projecte nostre és que del discurs anem a la pràctica i per això fem aquestes proves pilot, per demostrar que és possible fer-ho i que, a més, assolim l'objectiu, que és esdeveniments vulnerables.